4 que muntaven gavelladores. I després, com vaig fer, llavors la barra aquesta codanyadora, el Fermín, llavors ja em va donar una a mi, que en fes una d'Iguala, que em va comprar una del nord, per anar, que se van anar del tractor. Però esclar, la vam copiar a Iguala i després els van picar els dits. Els van denunciar. Els van denunciar. I llavors va ser la temporada que llavors aquí abans feien la Fira de l'Automòbil. I era una fira molt important i hi havia molta maquinària, molts cotxes a d'allò. I el Fermín, esclar, no podia portar d'allí, em ve i em diu has de fer una màquina per portar allí, encara que no sigui, diu, és igual. La qüestió és la xura d'una màquina i d'aquí. Llavors, com ho farem i com no ho farem, amb 2 o 3 que tenia més de confiança d'aquí, si hem de fer això, fem-la així, fem-la així, i vam fer la màquina i vam fer aquesta màquina, aquesta d'allò, la que hi ha aquí sobre. Aquesta d'aquí. Vam fer aquesta, vam començar, perquè llavors la feina era fer la curva, l'enganxa que va al tractor, i el només tot plegat era igual quasi que l'altre, canviant una mica la xura, i vam fer aquesta màquina.